quan vam vindre a la televisió, ara tenim aquest problema també en la intel·ligència artificial, no? Quines són aquests ports que has comentat a la ponència? Sí, n'hi ha uns ports que són un poc naturals, que són la por a lo nou, a la innovació, però després jo és que pense que n'hi ha uns ports que són molt induïdes, intencionadament induïdes, no? Cap a una intel·ligència artificial que ens dominarà, que ens substituirà, que ens posseirà i serà més intel·ligent que nosaltres. Clar, és una por dirigida perquè mentre tenim por a aquesta suposada intel·ligència artificial tan forta, per baix mà ens estan dirigint la vida amb una intel·ligència artificial dèbil, no és invisible, però bueno, passa desapercebuda, no? Davant de la gran por, i ens està donant un crèdit o ens està llevant un segur o ens està llevant una assistència social. Entonces, hi ha una part d'una por, diguem, natural a lo nou, a lo tecnològic, que jo crec que és fàcilment combatible, no? Que també està reflexada en tota la literatura, Frankenstein, en fi, tota la literatura fantàstica, no? I després hi ha una por induïda intencionadament per a que no ens donem compte de la manipulació a la que ens sotmeten d'una manera amagada. I també, Enric, uns altres conceptes que has deixat ahir per al debat, no? en aquesta ponència ha sigut els prejudicis que tenim també nosaltres sobre, en aquest cas, la intel·ligència artificial enfocat a les prohibicions. No? El tema de les prohibicions, que és sempre, quan apareix una nova tecnologia, de seguida n'hi ha esta pantalla d'intentar prohibir, no? Aquesta tecnologia. I després les addiccions. No? També hem comentat moltes vegades aquesta relació entre intel·ligència artificial i les addiccions. Tu has posat molt en dubte aquests dos conceptes, no? Sí, efectivament. Les prohibicions, jo és que, clar, vull dir, jo estic més per una negociació i per una regulació. Crec que hem de regular les tecnològiques. Vull dir, l'univers tecnològic ara per ara està poc controlat per unes macroempreses que tenen un poder absolut, pràcticament. I això no pot ser. En Europa, menys mal que un poc hem posat una sèrie alguna limitació. En els Estats Units és barra lliure, no? I en la resta del món no ho diguem. Jo, tot el tema de les prohibicions, estic acostumat a pactar normes en l'escola, a que s'hagi de consensuar, de negociar i de regular, per supost, no? Però aquesta actitud que s'ha pres des de les distàncies, a més, polítiques, que, curiós, ens han llevat la faena, estaven discutint en els claustres si prohibien els mòbils o no els prohibien, i de sobte de dalt, prohibís del tot. I bueno, s'han apuntat un tanto perquè als pares els ha encantat, a les mares els ha encantat. Oye, que bé, estem a salvo. Bueno, realment és una mesura gens eficaç. Qui té que regular el seu fill és la família, que és on passen més hores i on no es regula. I ens encomanen el marrón a l'escola, que resulta que hem de regular-la nosaltres soles lluitant contra el món, com sempre. No, a l'escola no se la pot deixar soles. Hem de governar, hem d'ensenyar, educar amb tota la tribu, com deia Marina, no? I bueno, entonces, ixe del tema, me pareix una trampa en la que hem caigut els mestres d'una manera molt ingènua. Però bueno, és el que tenim i ahí tenim. Jo soc més d'educar en el mòbil i ho he intentat fer en les meves classes i bueno, ho he fet. Pel que diu de les addiccions, és un joc comú parlar de que els xiquets d'avui són addictes. Anem a veure, addicció és una paraula forta. Jo la reservaria per a situacions realment perilloses que crec que cal detectar i que l'escola pot detectar-les molt bé i passar-les a una instància superior. Però nosaltres som mestres, nosaltres eduquem, formem hàbits, ajudem. Si veiem a un alumne que ha superat aquest límit, clar, ara no el podrem detectar, perquè com a l'escola ja no es pot tindre el mòbil, tindrà que detectar-lo son pare o sa mare, i potser no el miraven tant, i per això s'ha tot enganxat al mòbil. Però bueno, si detectem això, el que hem de fer és passar a un psicòleg, una instància superior, però el que nosaltres eduquem són hàbits, i no tots els xiquets són addictes, que no, que estem tots 3 hores al mòbil. Sí, en tots addictes, no? Clar, i en tot cas anem a tractar el problema socialment, no entenc aquesta culpabilització de l'adolescència d'una manera, jo crec que com una espècie de mecanisme de defensa contra lo desconegut o contra lo incontrolat. Ja sabem que l'adolescència sempre és aquesta fase en la que els adults no entenen molt bé per on circulen, no? I una solució molt bona és prohibir i exorcitzar. Bueno, és que són... I etiquetar. Vinga, ja està, són els malos, ja els tenim. Ala, pum. Bueno, fem el que vulguem, però així no anem a solucionar res.
I Enric, en aquest sentit, en educació, com podem aprofitar la intel·ligència artificial en un sentit positiu, tant per a l'alumnat com per al professorat? És una bomba, això. Vull dir, això s'ha representat una capacitat de treball, ens ha augmentat la capacitat de treball, ens estalvia al professorat tasques de molt rutinàries que ens tocava fer, les intel·ligències artificials es fa molt bé, a partir d'ahí ens ajuda a preparar activitats, a preparar i després poder dedicar-se més a l'atenció individualitzada. A l'alumne igual, hem d'ensenyar-li, vull dir, però si és que aquests alumnes són els que estaran filmant o entrevistant d'ací 5 anys, que jo tinc alumnes de fa 5 anys que són això, no? Periodistes o el que sigui, o regidors de cultura, ¿vale? Vull dir, de què estem parlant? Tenen que aprendre. Com ho fem? Això és el que hem intentat explicar en la xerrada i que jo tampoc tinc una solució. Les d'ahir igual, la ponent d'ahir també va donar moltes indicacions molt interessants sobre com utilitzar-la i el tema és que molts mestres estem aprenent també això. I això dona una sensació de vertigen, de pànic i a molta gent li fa retraure's, però jo crec que l'error està dins de l'equació i no passa res d'equivocar-se. Claro, vull dir, equivocar-se és molt sa, de fet és el millor. Tant per part dels alumnes hem de fomentar l'error sense por, perquè equivocant-se és com aprenem. Evidentment, evitarem equivocacions que ens puguen portar una conseqüència molt desagradable, però si estem parlant de trobar coses, d'equivocar-nos en una manera d'investigar, doncs no passa res, equivoquem-nos, atrevim-nos. I nosaltres també, que no es qüestiona res del professorat perquè s'equivoque, o perquè no sàpia, o perquè no conega aquest aspecte, o perquè l'enganyen. Sí, està dins que l'alumne ens pot enganyar també i fer un ús fraudulent. Doncs sí, no passa res. Entra dins del joc. Intentarem que no passe i intentarem ensenyar-li que enganyar no porta massa lluny, però bueno, és el que tenim. Continuem enganyant-nos, no, Enric? Tot el que puguem per a continuar aprenent, no? Que la qüestió és aquesta, no? Continuar aprenent. I nosaltres continuem aprenent